Yeah, que m'han dit que te'n vas a València. Clar, estic esperant ara a veure si passa el tren. Jo crec que a València n'hi ha un tren que ara a les 11 va. Pues, segurament t'agarraré eixe. Doncs agarra-lo ixe. Així estem, a veure. Jo volguera que em dugueres 3 camisetes de mànega curta del València, XL. I un equip de futbol per un xiquet de 5 anys, del València. Bueno, jo vull que porti un xandall del València i unes ulleres del València Club de Futbol. A veure si pots portar-me-les. Bé. Aquí portaré un sisàs i una ballaoreta. Mira, jo m'agradaria que em portares... Ixe és un ave. Ixe no és. Mira, Per què jo... no para? Home, perquè és un ave. I els aves així no paren, estàs així, allà. Mira, jo el que voldria és que em portares un equip d'àrbit. Ah! Negre. Negre. O groc. No, negre. És alguien de negre. I un pitó. No t'oblides del pitó. Bueno, i pren, perquè així jo porto 50 euros. No són falsos, eh? Bueno, Vale, així compres i ja veuràs. en això pitaràs. Tu pitaràs. Ojalà. Ja he perdut de 50 euros.